Bon dia. No sabeu lo bé que he dormit. I és que per si una cosa es caracteritza en les cases rurals és per la tranquil·litat que s'hi respira. De fet, crec que aquest és el punt clau pel qual avui en dia està tan de moda venir a passar un cap de setmana de relax en un establiment com aquest. Ai, i perdoneu, que no us he dit ni on som. Estem al mig de la naturalesa, a Masalva, en concret a la població de Terradellas. Així que avui toca conèixer a fons el Pla de l'Estany, com sempre, amb el vent a favor. Hola, bon dia. Bon dia, Judit. Què tal has dormit? Molt bé, perfecte. Bé, sí? Me n'alegro. Pots seure a esmorzar? Sí, carai, tot preparat, ja? Això és començar bé el dia. Escolta, Anna, explica'm una mica. Jo avui he dormit perfecte, però suposo que hi ha molta diferència de la gent que busca venir a una casa rural a la gent que se'n va a un hotel, no? Bueno, aquí bàsicament el que busca la gent és tranquil·litat, aire lliure, natura, animals... Jo suposo que venen moltes famílies o parelles també a buscar el cap de setmana de relax, que està molt de moda això, no, ara? També. Bàsicament és un turisme familiar, per les característiques de la casa, el jardí, es pot jugar molt bé... A més, m'han explicat que també teniu activitats paral·leles relacionades precisament amb el formatge que tenim aquí. Tenim cabres, i llavors cada dia els amunyim i després elaborem formatge. Hi ha una gran varietat de formatges que fem aquí mateix i que després podràs visitar la formatgeria i t'ensenyaran. Perfecte. Doncs estem amb en Martí, que ens explicarà el procés d'elaboració d'aquests formatges boníssims, per cert, que hem provat durant l'esmorzar. Ens comentaves que teniu 10 tipus de formatges que surten tots d'aquestes cabres. Aquí és on comença tot, és l'essencial, vull dir, una bona llet, un bon formatge. Amb això ja hi guanyem molt. I com podeu veure, tenim separades amb lots, que és l'estat de producció de la cabra o de gestació. Aquí tenim les mares que han parit, ja es veu tots els cabrits petits, n'hi ha que tenen un dia, i aquestes ja són les que estan produint la llet i són les que munyim. Quantes en teniu? En total, unes 250. Per tant, quants formatges surten més o menys? Normalment has de comptar uns entre 7 i 10 litros per quilo. Donem una volta i anem a veure les cabres aquestes que produeixen la llet per fer aquests formatges? Molt bé. Un de molt petit, eh? És molt petit. Ah, no, sí, crida, no, eh? No, crida, només Però crida. em farà alguna cosa? No et farà res, absolutament res. Si és de peluig. Ai, sí. Doncs això és l'obrador, és on elaborem els formatges. Se sent, l'olor? Sí, clar, n'hi ha per aquí sobre que s'estan fent i això, ara estem fent uns 10 tipus de formatge, fem molta varietat perquè, bueno, és les ganes aquestes d'anar provant i anar mirant a veure què passa. Fem des de quallades làctiques, enzimàtiques, fem una mica de tot, toquem quall vegetal també, anem fent una mica de tot. Doncs Martí, merci, ha sigut una experiència molt enriquidora, hem estat molt tranquils i ara continuem la ruta pel Pla de l'Estany. Què creus que podríem fer ara? A veure si ens dones idees. Bueno, si vols alguna més lúdic i més de gens, podries anar fins a Banyoles, que és molt maco, i a l'Estany, que és preciós, i fer una volta per allà és molt agradable. Doncs farem això. Merci per tot. A vosaltres. Gràcies. Vinga, adéu. Ara sí que ja estem al bell mig de Banyoles, camí de l'Estany. Però jo us aconsello que si voleu conèixer millor la capital de la comarca, primer doneu una volta pel barri vell, com fem nosaltres.
Amb més o menys una horeta podem visitar la Llotja del Tin, l'església de Santa Maria dels Torers, el monestir de Sant Esteve o bé diferents museus com el Museu Darder. Bones. Hola, Judit. Què tal? Miquel, explica'm com és que hem quedat aquí al Museu Darder si ens n'havíem d'anar cap a l'Estany de Banyoles. Bé, perquè en el centre de la ciutat de Banyoles hi ha un museu, Museu de Ciències Naturals, en el qual aquí podem conèixer què és això de l'Estany de Banyoles. Què hi podem trobar-hi? Bé, hi trobem dos parts diferenciades. Per una banda, una col·lecció històrica de taxidèrmia del senyor Francesc Darder, en el qual hi ha tota la seva col·lecció de l'època, amb totes les seves curiositats. Per l'altra banda, tenim un pis dedicat a conèixer i a interpretar què és això de l'Estany de Banyoles, què és la zona de la costa de Banyoles, d'on ve l'aigua, què hi viu a dins l'estany, etc. Jo crec que hem d'anar a veure aquesta planta, no, I tant que sí, doncs va, anem-hi. That makes you feel very bad. Miquel, ara sí que estem ben bé al ple centre de l'Estany de Banyoles, envoltats de naturalesa. Suposo que la biodiversitat és un dels punts forts d'aquesta zona, no? Exactament, l'Estany de Banyoles és conegut evidentment per l'estany, que és l'element principal de tota una colla de germanets que també té al seu voltant, i és l'estany o el llac més gran de Catalunya i el segon més gran en superfície de la península Ibèrica. A més ens trobem en un espai de xarxa Natura 2000, vol dir que és un espai protegit des de la Unió Europea, també és espai protegit per la Generalitat de Catalunya, és un espai que per tota la seva singularitat requereix una atenció especial i per això el Consorci de l'Estany, amb els ajuntaments de Banyoles i de Porqueres i de la Generalitat de Catalunya, i que no ens deixem la Diputació de Girona, estem treballant des de fa al voltant d'uns 10 anys amb engegar projectes i iniciatives de conservació de la natura. Perquè suposo que al llarg del temps moltes espècies estan invadint aquest territori on cada vegada hi ha més espècies invasores i s'estan perdent les autòctones. Exactament, tenim una caiguda de les espècies nostres, les espècies que tots haurien de prendre atenció i que és el nostre patrimoni, enfront del que serien les espècies invasores. Espècies invasores que no arriben per si mateixes, no arriben soles, sinó que arriben per la mà de l'home, no? Mira, Judit, allà baix, mira, és en Carles, un company del Consorci que està buscant nàiades. Què són això de les nàiades? Les nàiades? Bé, les nàiades són musclos de riu, musclos que no tenen res a veure amb els musclos de mar, però són uns musclos que també existeixen en aigua dolça, que aquí a l'Estany en tenim 4 espècies diferents. Mira, Judit, això són les nàiades. Veig que estan marcades, eh? Sí, aquestes les tenim marcades. Nosaltres les marquem perquè aquestes nàiades aquí a Banyoles estan, com bé t'he dit, estan en punt de desaparèixer i nosaltres en el marc d'un d'aquests projectes europeus intentem recuperar les poblacions gràcies a un laboratori que tenim muntat de cria en captivitat d'aquests animals. Doncs les tornem a deixar a l'aigua, no? Sí, les tornem a l'aigua, els donem a en Carles. A part de la importància de la naturalesa en si, que és òbvia, en aquell llac, al voltant, hi ha moltes activitats lúdiques que es poden fer, no?, com veiem aquí darrere mateix. Sí, d'activitats n'hi ha moltíssimes.
La majoria d'elles estan en consonància amb un espai protegit com el que tenim. Hi ha una bona xarxa de camins per fer a peu, la majoria són molt i molt plans, i tenim unes zones de complexes de llacunes com les llacunes de Can Morgat o la zona de la Puda. Pots anar en bicicleta, gaudir d'aquest paisatge i per tant convidem a tothom a venir a conèixer Banyoles. Hem vist aquest estany, m'has comentat que a més es pot fer bicicleta per aquest entorn, o sigui que em sembla que la pròxima activitat que farem avui serà anar en bicicleta. Molt bé. Com veieu, continuem al costat de l'estany de Banyoles, però aquesta vegada fora de l'aigua per continuar amb una nova activitat de lleure, perquè ens anem en bicicleta. Bé, en concret, en burricleta. Sí, ho heu sentit bé, ens anem en burricleta per fer venir-nos la gana. Bones. Hola, Judit, Què tal, David? Molt bé. Veig que ho tens tot a punt, ja? Tot a punt i preparat, ja. Perfecte. Fa molt de temps que no agafes una bicicleta. Home, fa temps, però jo espero que me'n sortiré, perquè és una burricleta i no una bicicleta. Una burricleta, diguem que és un híbrid de burro i bicicleta. Tens les sarres darrere de burro, per poder portar el pícnic i la jaqueteta si fes falta, i purament la que és una bicicleta normal i corrent, amb el motoret adaptat que t'ajuda el que diguem les pujadetes i així. Veig que portes una mena de GPS que ens perdrem. El GPS ens serveix tant per seguir la ruta com per escoltar tot el que siguin els punts d'interès de la zona. El que hem fet ha sigut canviar el programari d'un GPS normal, l'hem simplificat perquè el client no pugui canviar res, i ens va explicant els llocs d'interès, llegendes o curiositats per allà on anem passant. Doncs jo crec que ja podem anar-hi, no? Quan vulguis. Sí? Doncs som-hi. Vinga. David, em diu que estem a punt d'arribar a un punt d'interès turístic, que si el volem escoltar. Ara ens hem de parar Sí? i dir-li que el volem escoltar. La curiositat de l'estanyol aquest que tenim aquí al costat. Doncs ara li confirmem que volem escoltar l'àudio. L'estanyol del Vilà. Tota la nit he filat, per a l'estany de Banyoles, el cantar del rossinyol, el refilar de les goges, Montfilera d'or. Així descrivia l'entorn més proper, el mestre Jacint Verdaguer, en aquest petit fragment de la seva tan coneguda obra Canigó. Ostres, és molt interessant, David? Quants punts hi ha en total? En aquesta ruta que estem fent en tenim un total de 6, que ampliarem en un futur, com els hi puguem posar, que tenim molta feina a fer-los, i realment té molta tirada. Doncs anem cap al pròxim punt, Anem no? al següent. Som-hi. Aquí ens marca un altre punt d'interès, David, a veure. Aparquem, l'escoltem. L'església de Santa Maria de Porqueres. Dominant la vessant oest de l'estany, s'alça el castell de Porqueres, actualment en mans privades, i l'església de Santa Maria. Aquesta petita fortalesa data de l'any 957. Doncs, David, continuem la ruta i a vosaltres us esperem al restaurant La Banyeta, que jo ja començo a tenir gana. Hola, bon dia. Hola, Què bon tal? dia. Soc la Judit. Molt bé, benvingut al restaurant La Banyeta. Gràcies. M'han recomanat que vingui aquí a provar productes de la terra, suposo que sí que el lloc ideal, no? Esperem que sí. Ferran, què tenim avui? Què em recomanes de menú? Avui tenim 3 plats molt enfocats aquí de la zona, on hi ha una mania de contrastos, una sardina fumada i de carn tenim un llom de xai. Mira, d'aperitiu et proposo una cervesa atlètica. No l'havia sentit mai, aquest nom de cervesa. Bé, és una cervesa que fem aquí, juntament amb el club esportiu que hi ha a Banyoles, que és el Club Atlètic, doncs fem aquesta cervesa, elaboro jo, però llavors està tot molt lligat amb l'equip de futbol. Elaboració pròpia, doncs. Sí, artesana. Perfecte, merci. Vagi de gust. Què estem preparant ara? Aquí és una sopa d'all amb un toc de vinagre molt suau
I a sota hi hem deixat de nous crespianes, d'aquí Crespià, i horta, hi ha una mica de mongeta, d'aquí de la zona. Cuina de proximitat, d'autor però de proximitat. D'aquí a la vora i del costat de casa. Perfecte, merci. Menys et aconsello per aquest plat una mica de cava que fem, que es diu el revardit. També el fas tu? Sí, l'elaborem a Sant Sadurní, de Noia, perquè doncs, és un cava, però hem posat el revardí, amb una hora, doncs, ja que estem a Palol del Revardit, doncs, que sigui d'aquí de la casa. Perfecte, merci. Carai, quina pinta. Bé, aquí et deixo un peix, que és un tronc de lluç, acompanyat amb una escuma de sardina fumada. Perfecte. Està molt bo això, Ferran. Què és? Això són textures de xai. Tenim una hamburguesa de xai, tenim el lletó fumat i el llom fet al moment a la planxa, acompanyat amb una endívia també de l'hort. Doncs molt bo. Bé, Judit, i per acabar, un postre a base de maduixes d'aquí de Sant Miquel, on hi ha totes les textures, la fruita fresca, el gelat, l'aire i el colís. Té molt bona pinta, això, eh? Suposo que no ens portarà res més, no? Perquè hem quedat ben tips. Molt bé. Doncs ens acabem això i nosaltres continuem la ruta per conèixer millor la comarca que estem tractant avui, Pla de l'Estany. Doncs després d'un bon àpat toca tarda de cultura, continuant, com ja sabeu, a la comarca del Pla de l'Estany. I comencem pel Castell de Palol. Hola. Hola. Soc la Judit. Hola, Judit. Bé, benvinguda al Castell de Palol de Revardit. Gràcies. Si vols, doncs t'acompanyo i Perfecte. el mostrem. Vinga. Bé, com es pot apreciar des d'aquí, on estem situades, el castell es va construir en un lloc estratègic, es va construir sobre un petit turonet i, a part, doncs, el poble de Palol també està estratègicament situat entre la població de Banyoles, on hi havia el monestir de Sant Esteve, i Girona, on hi havia la catedral. Així, doncs, era un lloc de pas. Es pot visitar per dintre? Per dins, bé, de fet, aquest castell de mans privades, l'any 2006 va ser comprat per l'Ajuntament de Palol de Revardit i és que ha tirat endavant totes les obres de restauració i el que es vol fer doncs, és recuperar aquest antic edifici militar i convertir-lo en un equipament cultural. Per tant, està previst que s'hi faci una sala d'exposicions, una biblioteca, però sí, qualsevol persona que vulgui venir, doncs, estigui interessada, pot demanar les claus i podrà accedir-hi. El anem a veure, no, doncs? El anem a veure. Vinga, som-hi. Perquè aquest castell, més o menys, de quan data? Bé, aquest castell, la primera referència històrica que tenim, data de l'any 1076 i és curiós perquè queda recollit en una acta testamentària perquè en aquest castell s'hi va morir un bisbe, el bisbe Bernat de Carcassona, que estava de viatge per aquestes terres, no se sap ben bé per quin motiu, i va morir dintre d'aquest castell. I aquesta és la primera data que se'n té? I aquesta és la primera data que se'n té. Llavors, a partir del segle XII, ja les referències històriques ja parlen del llinatge Palol, que varen ser els senyors del castell ja fins ben entrat al segle XVI. Era la família rica de la terra. Sí, no? Diguem que eren els senyors del territori i que els habitants del poble doncs, treballaven per la seva subsistència. I bé, ara podem canviar de població i us ensenyaré les pintures romàniques de l'església de Sant Cugat de Rabós de Terri, que bé, no ens podem perdre en el passeig per la comarca. Perfecte, doncs som-hi. Doncs apa, anem-hi. Ara
Ara sí que ja tenim les pintures romàniques ben bé al davant i a més estem ben frescos, aprofitant el dia de calor, Sí, bé, doncs aquí estem davant de l'absis de l'església de Sant Cugat de Rebós de Terri, que acull aquestes magnífiques pintures romàniques que daten de finals del segle XIII. Són les originals, mai s'han tocat. Són les originals. Durant la Guerra Civil l'església havia servit com a escorxador d'animals, com a magatzem, bé, i això va provocar que sembla que a causa d'algun incendi les pintures haurien quedat molt ennegrides. Quan es van redescobrir es va considerar que per restaurar-les s'havien d'extreure, però s'ha conservat un document on explica que es va haver de contemplar, de preguntar al poble, i sembla que com que hi va haver oposició varen poder finalment restaurar les pintures in situ i deixar-les en el seu lloc original, on avui dia encara les podem veure. Bueno, doncs merci per tot, una visita cultural molt intensa i molt agradable i fins la pròxima. Fins la pròxima, gràcies. Merci. Apa, adéu. Adéu. Doncs bé, fins aquí el programa d'avui centrat en la comarca del Pla de l'Estany. Esperem que us hagi agradat molt i, com sempre, que aprofiteu les nostres rutes per fer-les vosaltres. I recordeu que continua en marxa el nostre concurs. Ens podeu fer arribar qualsevol foto que us agradi de la província de Girona i fer-nos-la arribar, com dèiem, a través de les xarxes socials. La foto que rebi més vots s'emporta un cap de setmana a Platja d'Aro a l'hotel La Terrassa, en una habitació amb spa i, a més, amb l'esmorzar inclòs. No ho dubteu, participeu-hi. Nosaltres ens trobem la setmana vinent, com sempre, amb el vent a favor.